Ara ens estrenem amb los cuentos de Hoffman, amb l'Aurora i la Carta, de Barcarolo. Los cuentos de Hoffman, títol original en francès, Les contes de Hoffman, és una òpera en tres actes, amb pròleg i epíleg, amb música de Jacques Offenbach i llibret en francès de Jules Barbier. Se basa en una obra que el propio Barbier y Michel Carré habían escrito sobre cuentos de Hoffman. El mismo Hoffman es un personaje de la ópera, como el mismo hacía en muchas de sus historias. También lo vemos en Hitchcock, en sus películas, aunque sea solamente un momento, lo vemos que pasa. No dice ni hace nada, pero pasa. La ópera se representó con cortes en la casa de Offenbach. Offenbach murió el 5 de octubre de 1880, dejando la obra inacabada. Ernest Giraud, 1837-1892, emprendió su orquestación y también le añadió los recitativos de manera semejante a lo que hizo con Carmen de Bizet. Se estrenó la ópera Comique de Paris el 10 de febrero de 1881, sin el acto de Julieta. Para todos ustedes, para todos vosotros, de los cuentos de Hoffman, Barcarola interpretará Aurora y Carmen.
Molt bé, doncs hem escoltat aquest de los cuentos de Hoffman, una poció, La barca nova. Imperial Tàrraco, ets patrimoni mundial, terra escollida pel gran imperi dels romans. Imperial Tàrraco, les teves patxes són basades pel nostre estima mar, el blau mediterrani del gran imperi romà. Un temps va ser la capital per Florida i Florida, des fama internacional, per tothom admirada, amb un clima ideal. De la Costa Daurada, n'ets joia universal. Imperial Tàrraco, les teves platges són daurades pel sol que puga del bon matí des de llevant. Imperial Tàrraco, ets una eterna primavera fresca i florida com un moment farcit d'esflors. Del gran imperi romà, un temps va ser la capital per Florida i Florida, és fama internacional per tothom admirada, amb un clima ideal. De la Costa Daurada n'és joia universal. Imperial Tàrraco, les teves platges són daurades pel sol que punta de bon matí des de llevant. Imperial Tàrraco, tens una eterna primavera fresca i florida com un moment farcit de flors.